I en l'àmbit urbà comencen les obres de Cal Ordit, el projecte d'habitatge cooperatiu més gran d'Espanya en un sòl cedit per l'Ajuntament de Barcelona. Aquest matí l'han visitat el president de la Generalitat i l'alcalde de la ciutat. Els socis de la cooperativa són qui paguen i dissenyen l'obra i es reserva un 10% d'habitatges per a persones amb discapacitat. Sí, aquest és un model que es va impulsar a la ciutat ara fa gairebé 10 anys, que ja s'ha estès per tot Catalunya i que té un fort impacte social entre els cooperativistes. L'entrada de l'edifici estarà per allà. Molt il·lusionant, molt. El compte enrere ha començat. Viuran a la cooperativa més gran de l'Estat amb 62 habitatges, on hi havia les antigues casernes de Sant Andreu. La convivència amb un grup amb uns ideals semblants. De tenir espais comuns i de no estar sola. I com es construeix per una cooperativa i en sòl cedit per l'Ajuntament, no hi ha marge de benefici. Per tant, fora dels preus del mercat, que fan que sigui molt més assequible i possible que el que et trobes al mercat. Això és molt rellevant perquè totes les persones que viuran d'aquí han de complir els requisits de la protecció oficial perquè seran habitatges qualificats de protecció oficial. Cada 3 mesos els futurs veïns es reuneixen en assemblea i ja s'estan organitzant i decidint com seran els espais. Un dels grans avantatges jo crec que és que et permet com pensar a llarg termini, a dir, ostres, jo d'aquí 20 anys podré estar aquí perquè no hi ha renovacions de lloguers abusives. Per construir el bloc, els cooperativistes han de fer una aportació inicial d'entre 13.000 i 25.000 euros en funció de la mida del pis i després continuaran pagant una quota mensual d'entre 400 i 900 euros per tornar el crèdit al Banc de Desenvolupament del Consell d'Europa, un organisme que l'any passat va concedir un préstec de 31 milions d'euros a Sostre Cívic, que els ha permès construir 9 promocions a la vegada amb un total de 350 habitatges cooperatius per tot Catalunya. Nos parece una operación con un impacto social increíble. Cada vez que voy a visitar a clientes fuera de Cataluña les pongo como ejemplo y nació como un fondo para ayudar a los países que habían sufrido la guerra. Y nosotros lo que hacemos como un banco es levantamos dinero en los mercados financieros y ese dinero lo prestamos a los países miembros con un objetivo puramente social. Ara és necessari que segueixi havent-hi aquesta aposta tant des de l'Institut Català de Finances com a altres agents perquè el moviment i el sector de l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús pugui seguir creixent.